Benvingudes i benvinguts a la darrera sessió del programa Tu tries. Com ja sabeu, el programa aquest intenta apropar-vos les universitats perquè tingueu més fàcil la decisió a l'hora de triar on voleu estudiar. Aquest programa està organitzat per el Centre Municipal Universitari en col·laboració amb el Consell Insular. En aquesta sessió coneixerem el campus Manresa de la UVic UCC. Ens acompanyen Anabel Saavedra, tècnica de màrqueting de la universitat. Quan quedin 10 minuts per acabar la sessió, s'obrirà el torn de paraula i podreu escriure tots aquells dubtes que tingueu en el xat i n'Anabel anirà contestant en la mesura de lo possible. Esperem que aquesta sessió us sigui de profit. Us deixem l'Anabel i que vagi molt bé. Fins després. Moltes gràcies, Aina. Hola, bona tarda. En primer lloc, us vull agrair en nom d'Humanresa la mostra d'interès que teniu en la nostra oferta acadèmica i, sobretot, us dono les gràcies personalment per haver-vos connectat avui, ja que som divendres a darrera hora de la tarda. Sou uns campions i unes campiones. Per tant, us vull donar les gràcies. Abans de començar la presentació, com ha dit l'Aina, em presento, soc l'Anabel Saavedra, treballo al Departament de Màrqueting del campus Manresa de la Universitat de Vic, Universitat Central de Catalunya. Us volia demanar si les persones que esteu connectades teniu interès en algun àmbit específic d'estudis, si és de graus, de cicles formatius de grau superior o en alguna de les àrees en què estem especialitzats, o bé educació, o bé medicina, o bé salut o ciències socials. En aquest cas, centraria la conversa una miqueta més en aquests àmbits. Podeu comentar-ho, si voleu, si teniu interès i si no, començo la presentació. Sí? No? D'acord, doncs així començo amb la presentació. Com ha dit l'Aina, nosaltres som Humanresa. Us faig un petit aclariment. Humanresa forma part d'una federació universitària juntament amb la Universitat de Vic. Estem federats, tenim campus a Vic, a Manresa i des de novembre de 2020 també tenim campus a Barcelona, juntament amb l'ISABA, l'Escola de Disseny de Barcelona. Som la mateixa universitat però tenim campus arreu del territori català. Com podreu veure, Humanresa està situada al cor de Catalunya, a la part nord de la ciutat de Manresa i abarca una extensió, una zona de 25.000 metres quadrats repartits en el campus universitari. Aquests edificis que podeu veure aglutinen els estudis d'educació, d'empresa i de ciències de la salut. Com podeu veure, és un campus universitari repartit en 3 facultats, amb la Facultat de Ciències de la Salut, la Facultat de Ciències Socials i també la Facultat de Medicina, que compartim amb la Universitat de Vic, amb els estudis de grau en Medicina. D'acord? Llavors, aquesta especialització és el que ens permet compartir el coneixement de la universitat amb la societat. Què podeu estudiar a Humanresa? Doncs podeu estudiar graus universitaris en l'àmbit de les ciències de la salut. Hi ha el grau universitari en infermeria, en fisioteràpia, en podologia, en logopèdia i també hi ha el doble grau en podologia i en fisioteràpia. I això es fa a l'edifici PUC3, que tenim aquí al campus. A banda d'estudis en l'àmbit de ciències de la salut, també tenim els estudis en l'àmbit de les ciències socials, com són el grau en Administració i Direcció d'Empreses, més conegut com ADE, i a més també el grau en Mestre d'Educació Infantil. Per últim, com us comentava, també impartim el grau en Medicina juntament amb la Universitat de Vic. A banda dels estudis oficials de grau, també disposem del campus professional Humanresa, altrament el que coneixem com la formació professional, però en un entorn universitari. Això té un gran benefici per l'alumnat perquè estudiar un cicle formatiu de grau superior en un campus universitari ofereix un plus de rigor en relació amb la qualitat rebuda, no només perquè els alumnes tenen accés a unes instal·lacions molt modernes, equipades tecnològicament
per poder accedir als estudis de recerca i documentació, sinó també per a la seva professionalització. Aquests cicles formatius es distribueixen, són 3. Tenim el cicle formatiu de pròtesis dentals. Una de les grans diferències, per no dir que és la principal diferència respecte als altres centres que imparteixen formació professional, és que nosaltres tenim una tecnologia molt avançada, tenim una aula que està equipada tecnològicament per treballar amb tecnologia CAD. Aquesta és una tecnologia digital on es treballen en els centres directament els protètics i són les competències que avui dia demanden aquests professionals protètics. Llavors, som els únics que treballem en aquest tipus de formació digital. A més, també tenim el cicle formatiu de grau superior d'educació infantil. Un dels punts també molt diferencials pel que fa als altres centres o universitats és que tenim un centre per a la promoció de l'educació científica a les primeres edats, es diu Lab 06, no sé si n'heu sentit a parlar, però és molt punter perquè és molt revolucionari, pretén fer-se moltes preguntes i s'imparteix formació no només per l'alumnat, sinó també per la docència. I per últim, impartim el cicle formatiu de grau superior en Administració i Finances. Com veureu, aquests estudis estan estretament vinculats amb els estudis oficials de grau. Aquest grau en Administració i Finances també té un tret molt distintiu i és que es potencia molt la temàtica de l'e-sports, que ara en aquests últims temps ha guanyat moltíssim protagonisme i es posa un especial èmfasi en aquesta matèria. Això perquè seria l'oferta acadèmica en graus i cicles formatius de grau superior. Ràpidament us donaré 10 motius, raons, perquè nosaltres creiem que hauríeu d'apostar per un Manresa. El primer és que som una universitat propera, perquè tenim un tracte molt pròxim, però tenim vocació internacional. El 30% del nostre alumnat és estranger, sobretot de França i d'Itàlia. Nosaltres tenim un tracte molt proper amb l'alumnat i aquest tracte, aquesta proximitat ens queda concretat amb un acompanyament al llarg de tot l'itinerari formatiu dels estudis que impartim. També un dels trets que ens agrada destacar és que fomentem un aprenentatge experiencial, el denominat learning by doing, learning by feeling. Nosaltres aprenem fent, aprenem sentint. I és que a Manresa la teoria i la pràctica van de la mà. Creiem que els nostres alumnes, els aprenentatges que assoleixen a l'aula tenen molt més sentit si s'emocionen, si allò que estan rebent a l'aula és des de l'emoció. Llavors, aquest aprenentatge es tradueix en una alta inserció laboral. Tenim les últimes dades que fan referència a la promoció de 2017-2018 ens situen entorn al 100% d'inserció laboral, un 98%, i això també es concreta amb la simulació. És una metodologia d'aprenentatge complementària amb què nosaltres treballem. Impartim unes 2.283 hores de simulació a l'any. Ara us ensenyo, perquè pugueu veure un vídeo ràpidament, què vol dir això de la simulació. Us dono la benvinguda al campus Manresa de la Universitat de Vic, Universitat Central de Catalunya, aquí impartim graus vinculats al camp de les ciències de la salut, amb infermeria, fisioteràpia, podologia, logopèdia i un grau de medicina conjuntament amb el campus Vic i amb l'àmbit de les ciències socials, administració i direcció d'empreses i educació infantil.
El que més m'agrada d'aquesta universitat és la pràctica. Aprenem a través de l'experiència, simulem moments de la vida professional i aprenem dels millors. Perfecte, ja va venir. Molt bé, molt bé, molt bé, molt bé, molt bé, Selva, molt bé. Fer-se preguntes és el primer pas per aprendre. I vosaltres, què en penseu? Això que heu vist són les instal·lacions que tenim. És el Centre d'Innovació en Simulació, el CISARC, està aquí, al campus Manresa, i aquestes instal·lacions pioneres, són pioneres a nivell estatal, ens permeten treballar amb la simulació com a metodologia d'aprenentatge complementària als coneixements que s'imparteixen a l'aula. La simulació parteix de les emocions i fomenta l'esperit crític de l'alumnat i, a més, potencia el creixement personal de l'alumnat. No només de l'alumnat, també de la docència. I per l'experiència que tenim, diuen que et canvia la vida personalment, amb la qual cosa és una metodologia molt disruptiva i l'apliquem des del primer curs, tant en els estudis de grau com en els estudis dels cicles de formatiu de grau superior, al llarg de tot l'itinerari formatiu. Continuo, que no posarem. Sí. Un altre motiu, la quarta raó. Treballem en grups reduïts pel desenvolupament individualitzat de cada persona. A nosaltres, com veieu, això és una aula de fisioteràpia, ho tenim aquí ubicat a la CUP 3. Com veieu, es treballa per parelles, amb espais molt amplis però reduïts per poder treballar d'acord als objectius de cada alumne, per tenir classes més dinàmiques, amb continguts més personalitzats, i això alhora també ens permet interactuar més amb els alumnes i crear un entorn de treball molt més col·laboratiu. Anem pel cinquè motiu. Som un campus internacional que, a més, tenim un servei d'idiomes propi. Què vol dir això? Doncs que si ets major de 16 anys i t'estàs plantejant fer uns estudis en un idioma estranger, aprendre un idioma o professionalitzar-lo, perfeccionar-lo, doncs impartim cursos en anglès, en xinès, en rus, en japonès, amb un ampli ventall d'idiomes perquè, a més, pugueu perfeccionar aquests idiomes. Manresa compta amb més de 2.000 persones que estudien entre els estudis oficials de grau i els cicles formatius de grau superior, que juntament amb les persones que se sumen al servei d'idiomes i a formació contínua, que són els màsters i postgrau, sumen entorn les 5.000 persones que estan estudiant a Manresa. Aquest servei d'idiomes, a més, també s'utilitza al llarg dels estudis de grau perquè aquests estudis han d'incloure un nombre determinat de crèdits en anglès per a usos professionals. El sisè motiu. Doncs a nosaltres ens agrada parlar de la formació que adrecem per formar els professionals que dirigiran les pimes que canviaran el món. Manresa i la comarca del Bages, concretament, hi ha un teixit empresarial molt basat en la petita i mitjana empresa, en les empreses familiars. Llavors, aquí hi ha molta tradició familiar i nosaltres tenim molt coneixement del teixit empresarial i tenim un programa que es denomina AD Premium, que és voluntari i, a més, és gratuït per a tots els estudiants que s'hi vulguin adherir, que permet aprofundir en la connexió dels coneixements adquirits a l'aula amb el món professional. Això permet, aquesta formació pràctica capacita l'alumnat per donar resposta a l'entorn de globalització que viuen avui dia les empreses. Ràpidament
comento, el programa AD Premium, que jo us deia és voluntari i és gratuït, permet fer estades remunerades en empreses, a més, permet fer cursos gratuïts al servei d'idiomes, que llavors, al llarg de tot el curs informatiu, permeten obtenir una acreditació oficial i, a més, a partir del tercer any del curs, s'ofereixen també cursos gratuïts per aprendre algun altre idioma estranger o bé per perfeccionar-lo. Anem pel setè motiu. Vinga, va, que això ja ho tenim. Doncs un motiu molt important és el grau elevat de satisfacció per part dels graduats. Com us comentava abans, la darrera enquesta de satisfacció relativa a la promoció del curs 2017-2018 ens va donar un 100% gairebé d'inserció laboral. I, a més, la valoració dels estudiants graduats és d'un 8 sobre 10. Llavors, això ens fa molt satisfets, molt contents, alhora que molt orgullosos de tots els estudiants que fan per la universitat. Perquè us feu una idea, aquestes darreres xifres es concreten en el grau de podologia, s'assoleix el 100% d'inserció d'ocupabilitat, llavors va seguit del grau, si no m'equivoco, d'infermeria i d'educació infantil, que per primera vegada des del 2005 han assolit un 100% d'ocupació pel que fa a la inserció laboral i pel que fa a gestió d'empreses i infermeria són els estudis que assoleixen un percentatge més alt pel que fa a contractació indefinida. Un altre dels motius que, sens dubte, fan distintiva Manresa és el programa que tenim de beques i el suport econòmic per fer els estudis accessibles a tothom. Com potser sabeu, Manresa és una universitat privada, per tant es diferencia de la universitat pública, però el sistema de preinscripció és exactament, funciona com la preinscripció pública i, a més, ens agrada destacar que nosaltres també, sobretot pel que fa als graus relatius a l'educació, nosaltres formem estudiants perquè el dia de demà puguin treballar en entitats públiques, en l'educació pública. Llavors, sí que és veritat que els preus difereixen una mica dels centres públics, però per això oferim un programa molt potent amb beques i ajuts econòmics. Concretament, donem més de 700 beques i ajuts econòmics per estudi cada any. Això és molt potent i el pas dels estudiants per Manresa és molt satisfactori. Aquest programa permet fer accessible els estudis a moltes persones i que puguin continuar els seus estudis a Manresa. Una altra cosa de les que estàvem parlant ara amb l'Aina és que la qüestió econòmica és molt important i a l'hora de prendre una decisió tan important pel que fa al present i al vostre futur professional també ve donada, ve marcada per l'economia familiar. Llavors, el que també nosaltres sempre us expliquem i als vostres pares és que feu números i feu números també del que suposa estudiar en un centre públic, el cost que té la vida si heu d'anar a viure en una gran metròpoli, si heu de desplaçar-vos, el transport, material. Potser si feu números us sorprendríeu dels números dels que estem parlant i dels que tenen aquest cost a Manresa. És un exercici que val la pena fer i, a més, si us informeu, voleu informació sobre les beques, sobre els descomptes que s'ofereixen, doncs demaneu sense cap tipus de vergonya. Com a novè motiu, doncs, a Manresa, que espero que a partir d'avui us soni més aquest nom, i és un entorn universitari en constant creixement. Com veureu, ara us passaré un vídeo i és que a partir del mes de març, això ja està tocat, tindrem un nou edifici que es denominarà U4 que estarà destinat a l'educació. Passo un vídeo perquè pugueu veure com serà.
Què us sembla? Nosaltres tenim moltíssimes ganes d'inaugurar-lo i ens consta que les claus les tindrem ja a partir del mes de març. La FUC 4 vincularà els usos que estan estretament lligats al grau en mestre d'educació infantil. A més, també s'impartirà el cicle formatiu d'educació infantil i tots tindrà un important centre de documentació i de recerca en l'àmbit pedagògic. A més, també s'impartiran i s'ubicaran tots els estudis de formació contínua en l'àmbit pedagògic i, com us deia, en la recerca. No només es destinarà a aquests usos, sinó que també acollirà el Lab 06, que és aquest centre per a la promoció de l'educació científica a les primeres edats, i també, que estem molt contents, acollirà una escola bressol de 0 a 3 anys que estarà oberta a tota la ciutat de Manresa, però a més tindrà un lligam molt estret amb tota l'oferta acadèmica d'U Manresa en l'àmbit de les ciències socials, perquè tots els professionals que s'hi contractin seran estudiants graduats a U Manresa i, a més, totes les pràctiques que s'hi puguin fer, allò que parlàvem d'aprendre fent, aprendre sentint, també es podran viure a l'escola bressol. Per tant, serà un servei addicional en aquests estudis. Bé, i per últim, no sé si teniu ganes, jo us volia plantejar, un momentet que trec aquesta pantalla gran, a veure si em disculpeu. Un momentet. Ara no la puc fer gran, perdó. Perdoneu, que això és el tema del directe. Sí, no te preocupis, que se'l passa a tot. Oi, però mira, massa bé estava anant, La vull fer gran ara i no em deixa. Bé, en realitat, el que us volia proposar... Sí, vas a presentar, no? És que m'ajudéssiu vosaltres a... Sí, no. De dalt, la barra més amunt. Més amunt és que no la puc veure, Ah, vale. Sí, saps què? Que volia posar-la en mode presentació, però crec que no em deixa, perquè bàsicament la pantalla... En fi, res, no us preocupeu. El que us volia demanar és si m'ajudeu a trobar-lo entre tots, aquest novè motiu, o, si més no, què és el que vosaltres valoreu més en una universitat a l'hora de triar aquests estudis. Què és el que vosaltres tindreu en compte a l'hora de fer aquesta preinscripció o què és el que us podem oferir que vosaltres us faci decidir? Intento rescatar, però no hi ha manera, No sigueu tímids, Podeu preguntar tant com vulgueu. Perquè tancant les plantilles te surt o no? Que a vegades s'allarga més la barra. Sí, no te preocupis. No em demaneu per què. A veure, minimitzo. Estem aquí fent una classe de Canva. Mira, sí, aquí baix de tot. Sí. Que tens les dues fletxetes que estan una cap a cada... Sí, aquí. Bien! Gràcies! Bueno, i ja podeu emprar Canva. Bien, prou. Hem fet un curs express de Canva, també amb això, si voleu, ens posem pim-pam. Per les presentacions de la uni va molt bé. Sí, de la uni nosaltres l'utilitzem per moltíssims recursos. Va molt bé. Doncs això que us comentava, quin aspecte us agradaria destacar o quin aspecte us ha cridat més l'atenció d'entre d'aquests motius que nosaltres considerem que són els més significatius d'U Manresa, o què és el que vosaltres, per exemple, ara que esteu en aquest impàs, dieu, no, és que jo m'agradaria fer aquests estudis perquè potser és molt vocacional, però a més busco això i això.
Ogre un pretgel. Jo, personalment, el que més m'ha agradat és que tingueu l'espai aquest de pràctiques. Ho he trobat superdivertit. M'han encantat els vídeos, sí. És una passada. Sí. Jo, la veritat és que quan el vaig veure per primera vegada, a més, no només el que també és important destacar és que no només són pels usos destinats a ciències de la salut, perquè aquí, evidentment, s'hi fan les pràctiques dels estudiants en el grau en infermeria, de podologia, de medicina, sinó que, a més, i cada vegada més, també s'hi fan simulacions per a educació infantil, perquè, com heu vist, també hi ha nens petits, hi ha ninos, hi ha ninots de simulació amb què es treballa i també, cada vegada més, aquests usos també els estem oferint a professionals d'empreses que a vegades es troben en situacions en el seu dia a dia que potser són afers sobrevinguts, com pot ser l'acomiadament d'un professional, la comunicació d'una mala notícia, una entrevista de feina, per exemple, doncs també hi ha espais de simulació recreats fidedignament, com poden ser un despatx de recursos humans, el despatx d'un professional, i amb això hi creiem molt, perquè durant l'hora, el que sigui una hora i mitja, aquestes instal·lacions estan equipades amb tot l'utilitzatge que té a veure amb aquell escenari i, a més, hi ha una aula de visionat, hi ha càmeres a tot arreu, aquelles sessions s'enregistren i darrere hi ha com uns miralls on estan assentats la resta dels companys, on tots els companys analitzen com estan actuant les persones que estan intervenint en el rol d'actors. I llavors es fa una sessió que se'n diu de debriefing, que s'analitzen els errors, els encerts, i tot això és vital per poder tenir molta més pràctica a l'hora de quan us enfronteu al món laboral. Ja haureu practicat molt, ja haureu viscut situacions 100% similars al que us podeu trobar, amb la qual cosa aneu molt ben preparats. És una passada. Amb això, mira, vinculat amb això, aprofito per dir-vos que fem una jornada de portes obertes. Ara, el 14 de maig, fem una jornada de portes obertes presencial, que és gratuïta, i la fem durant tot el dia, per a grups reduïts. Us podeu animar i fer un viatge i visitar-nos amb els vostres pares, amb els vostres familiars, amb amics. Venir a passar el cap de setmana per conèixer la ciutat de Manresa, que a més també té molta vidilla i molta vida universitària, i per conèixer les instal·lacions. I el CISARC, us dic jo que és una de la instal·lació estrella. I llavors també teniu la possibilitat de fer una sessió de jornada de portes obertes, online, potser us és més còmode, amb sessions informatives amb els directors dels estudis. Llavors, és durant un matí i el format és com aquest, però també teniu la possibilitat de parlar per adreçar preguntes potser més específiques amb els directors dels estudis. Ja he aprofitat per convidar-los i m'encantaria poder-vos conèixer personalment. Mira, crec que has contestat justament ja una de les preguntes que hi havia, perquè per al xat ens han comentat, hi ha una bateria de preguntes, si vols te'ls vaig dient, i una d'elles era justament quan feies jornada de portes obertes o si hi havia algun tipus de sala de sessió. El 14 de maig i us podeu inscriure allà, i a més és gratuït. L'únic que, clar, ens agrada tenir una miqueta de llistat també per saber si veniu acompanyats i per poder organitzar molt bé, especialment en aquest context de pandèmia meravellós. Això ens ha fet, també és un aspecte, ho hem volgut positivitzar perquè ens ha permès treballar en grups més reduïts i segurament us en podeu beneficiar més, però a més visiteu les instal·lacions de la mà dels directors dels estudis. Per tant, és una oportunitat única per conèixer in situ les instal·lacions i per conèixer també, per posar cara al professorat i als docents, per plantejar qüestions. I també us acompanyen estudiants
en actiu, estudiants de quart curs, de tercer curs, de primer, que estan cursant aquells estudis en concret. Llavors, val molt la pena. Jo crec que és molt xulo, és una de les festes grosses de la universitat, la jornada de portes obertes. Certament, si s'ajunten tant professors com estudiants, és que ho tens tot. No et falten opinions, no? Sí, nosaltres també hi som. És un dia que, a més, ens agrada molt perquè hi ha molt bon rotllo i ens fa molt feliç poder-vos obrir les portes. Clar que sí. M'imagino que deu ser una retrobada abans de començar, no? Que també fa il·lusió. Sí, perquè veus que, a més, sí, després, posteriorment, veus persones que comparteixen i, a més, hi ha molts amics que també de la mateixa classe a vegades s'estan plantejant fer l'estudi i ja aprofiten per fer el viatge junts, per mirar també el tema de l'allotjament, perquè, això no us he comentat, tenim un servei i un fòrum, tenim un apartat de residència aquí al costat de les instal·lacions, que està al costat, o sigui, a més, només us falta caure del llit, que ja hi teniu les facultats al costat, que no ho gestionem nosaltres, és una residència que ho gestiona a part, però que hi teniu accés. Llavors també hi ha una altra residència a Manresa, que és a més molt nova, i després hi ha molta oferta a nivell de pisos per poder-los compartir. Sobretot per aquí, pel campus universitari, hi ha moltíssim estudiant, sempre, i a més a l'estiu s'identifica ràpidament. Hi ha moltíssima oferta per compartir. O sigui que a nivell de vida universitària ens agrada, Manresa a mi particularment m'agrada perquè és una ciutat petita i un poble gran, amb els punts positius que té, perquè al final fas molta pinya i acabes coneixent tothom. No és tan gran com, per exemple, pot ser Barcelona, però a més ho tens tot molt a tocar i pots anar a molts llocs caminant, que també és un punt molt positiu. I, de fet, molts estudiants de les illes, quan surten i van cap a la península, és un dels punts que valoren, de no anar a una gran ciutat, sinó anar a ciutats així més petitones, que el que has dit tu. És un poble gran, al final. Queda tot a tocar, tot a tocar. Està molt a prop i, a més, això també està molt ben connectat amb Barcelona. Penseu que Manresa està ubicat al cor de Catalunya i estem a una hora de Barcelona, a mig camí entre el Mediterrani i els Pirineus. Manresa té una ubicació estratègica perquè ho tens tot a una hora. Tens Girona una hora, tens Barcelona una hora, tens la platja també, tens els Pirineus, tens Andorra, vull dir que tot et queda molt a prop, però amb la xispa de ser com una ciutat molt acollidora i amb molta oferta cultural també, esportiva. També hi ha moltíssima tradició per l'esport aquí a Manresa. Tota aquesta comunitat de francesos que venen han creat, hi ha una colla castellera també que es diu Els Penjats del Campus, hi ha equips de vòlei, perquè aquí es fan uns torneigs de vòlei sorra, vull dir, atletisme, de tot. És una passada. No sé com no sortim més a les competicions esportives. Bé, ara que comentaves sobre els francesos, mira, te vaig comentant la bateria de preguntes que tenim, que precisament és d'una... Avui matí era una lota francesa i més o menys crec que són les mateixes preguntes. Imagino que deu ser la mateixa persona. Que diu, buenos días, soy francesa. Me permito escribirte porque mi hijo está muy interesado con su amigo Mateo en estudiar fisio en tu universidad. Tengo algunas preguntas que hacerte. A ver si te las sé responder. Porque la compañera que está especializada, pero yo lo voy a intentar. Vale, primera pregunta. ¿Cuáles son las posibilidades de que ambos puedan ser tomados? Supos que són les probabilitats d'això, no? De que puguin entrar els dos al·lots, els dos joves. Doncs, home, aquí la veritat és que ofertem moltes classes, però és veritat que hi ha molta demanda, i sobretot perquè hablo en castellano, si te es más fácil. Tenemos muchos estudiantes que provienen del sur de Francia. Entonces, ya entre ellos, boca a oreja es una pasada, porque entre ellos los visitan y si no recuerdo mal,
tenía la nota de corte que me la había apuntado, pero ahí normalmente se ofertan muchísimas plazas. Es verdad que está muy demandado, y es uno de los grados que se llenan más rápidamente, pero no en principio. De hecho, si te comento, también hay una jornada de puertas abiertas específicamente para vosotros, para franceses, y se llevará a cabo en marzo. Y aquí sí que está muy enfocada a plantear cuestiones como becas, como ayudas para vosotros. Entonces, no sé si estás interesada en que te hagamos llegar información o nos quieres escribir, mirad, os voy a dejar aquí mis datos de contacto i aprofito, us deixo el correu d'Humanresa, que també la tenim nosaltres, humanresa@humanresa.cat, per si voleu que us fem arribar cap flyer o cap enllaç específic, i el d'asabera@humanresa.cat per si voleu també que us fem arribar informació en aquest cas, per estudiar i per inscriure-vos a les portes obertes per a francesos, perquè sí que s'especifica molt tota aquesta informació. No sé si te ha podido ayudar mucho, pero yo os animo a que postuléis, sí, que nos pongáis como opción. Segur que, bueno, la jornada de portes obertes al Manco és superinteressant i més si estàs enfocada cap a això. Te comença la segona pregunta, que n'hi ha unes quantes. Si vols, diu, ¿cuáles son las condiciones económicas de esta formación? M'imagino que es refereix a estudiar fisioterapia. Pues fisioterapia, mira, lo tenemos en la página web, sí, porque para fisioterapia, a ver, es muy específico. Mira, va a ser el único folleto que, además, un momentito, te lo miro, además, a la par, que lo podemos compartir. Está en la página web, así que es que la compañera que ella sí que sabe, te lo voy a buscar directamente. Para el grado de fisioterapia, ya verás que son para todos los grados. Mira, lo miramos rápidamente. Mira, perquè es feu una idea, el preu del crèdit és 97,34, són uns 5.840 euros el preu del primer curs complet. Perquè pugueu veure, aquest import inclou el cost dels 60 crèdits, excepte les taxes de gestió acadèmica i assegurances. Llavors, aquí, com us comentava, hi ha tot el sistema de les beques, de les pràctiques i llavors totes les beques que s'ofereixen, que en són moltes, per mobilitat, per talent i les beques públiques també del Ministeri d'Educació. Aquí para que os hagáis una idea, para que podáis ver un poquito el espectro de precios. No sé si us he pogut ajudar en aquesta qüestió. Segur que com a mínim tenen també l'espai on anar a buscar, en cas que sigui necessari. Això, aquí teniu, com podeu veure, si accediu al web d'humanresa.cat, hi ha l'apartat d'estudis i aquí teniu tota la informació del tema d'accés i preinscripció, la matrícula, el calendari acadèmic, llavors les vies d'accés i la informació econòmica, que és una informació molt important, evidentment, i els sistemes de pagament i de descompte també, perquè pugueu veure que hi ha un pagament únic que es fa tot, en el qual s'aplica un 1% de descompte, i llavors també hi ha la manera fraccionament pagat en 5 pagaments. Com veieu, aquestes dates encara no estan actualitzades, però són totalment vàlides de cara a l'any que ve, a l'octubre del 2022, al desembre del 2021, al febrer del 2022 i a l'abril del 2022. Com podeu veure, els percentatges relatius a cada quota. Més preguntes? Més preguntes. Mira, diu, aquesta abans no l'hem entès prou bé, jo ara interpreto. Diu, el entrenamiento está en control continuo, en parte. Jo crec que es refereix a les pràctiques, si són continuades o si són de durant tots els graus. No, les pràctiques funcionen, les pràctiques jo crec que s'han de distribuir, no es fan sempre. Jo crec que a primer curs no es fan pràctiques, sinó que es fan més endavant i a més sí que és veritat que hi ha uns estudis
que específicament s'imparteixen a la tarda perquè la gent majoritàriament treballa al dematí. I llavors és veritat que s'ofereix molta flexibilitat perquè els estudiants puguin compatibilitzar les pràctiques o fins i tot el seu treball, si treballen, amb els estudis. Vale. Passam a la següent pregunta. Sí? Si te sembla bé? Sí, em sembla molt bé. Moltes gràcies per participar. Ja està superbé tenir aquesta bateria de preguntes per anar estic fent. supercontenta. Moltes gràcies. I a més és molt específica, o sigui, ja és de gent que està interessada en poder entrar. Llavors, bueno... No, i llavors, si voleu, us ampliem aquesta informació perquè la meva companya Glòria no hi és en aquests moments i ella us pot donar la informació en catàleg, amb el PDF, amb enllaços, completament desglossada. Vull dir que per anar més en detall podem complementar aquesta informació. Molt bé. Següent pregunta. ¿Cuál Sí. es la nota mínima que se debe sacar en tu universidad en fisioterapia? Supos que deu ser la nota de tall, no?, per entrar. Sí, doncs mira, la nota de tall va canviant i aquest any això està. Si ho busquem, perquè mira, jo... Espera, que ho vaig a consultar i us ho dic, la nota mínima de tall, Mira, ho consulto. Ràpidament. Perquè, a més, les notes les pengen públicament. Bé, això segur que també hi ha l'espai, si no, per mirar-ho, no? Sí, és que és sistema... Es pengen públicament quan es fan oficials i abans no teníem nota de tall, però ara, no sé si la Glòria... No és que això... Fisioteràpia. Una empresa. Mira, aquí tenim les notes de corte. Fisioteràpia. No, a sobre si la Glòria ens pot fer, perquè ens podem moure, ens podem morir, Bé, no te preocupis, si vols passar a la següent i si te donen resposta ens ho comentes. Sí, perquè a més n'estem pendents, però la tinc atenent al públic. Me l'apunto, Me l'apunto per dir-vos-la. Perfecto. Llavors, següent pregunta. ¿Pueden los estudiantes franceses beneficiarse de becas? Sí, si no voy equivocada, sí, también. Sí. Son accesibles a todo el mundo. Sí. Aquí, mira, tenéis las bases de la convocatoria y el formulario de solicitud. De hecho, además, hay un periodo acotado para que se pueda postular a estas becas. Lo que pasa es que, mira, aquí ponen los requisitos, estar matriculado de los estudios de los grados impartidos en las facultades de Manresa, no tener más de un 15% de créditos pendientes, pero sí, se puede postular. Además, hay descuentos por familias numerosas, hay unos descuentos también específicos. Fantàstic, segur que podran trobar tota aquesta informació per completar. Clar, això és una de les qüestions més preguntades quan a la jornada de portes obertes, perquè justament quan s'acaben les portes obertes hi ha com un apartat de beques i d'informació i normalment sempre els participants estan acompanyats dels pares i ho expliquen àmpliament. Genial. Després, en relació, supos que amb el tema d'entrar a la universitat, si són francesos, hi ha el tema de l'idioma, no? Diu, hi ha prova d'ingrés a la universitat o d'idioma i també si s'ofereixen classes d'espanyol en el principi de la carrera. Sí, són preguntes, això que m'estaves fent? Sí. Sí. Mira, el que us volia dir també, que a més, per cursar els estudis de fisioteràpia, els francesos, això us ho explicarem superbé a les jornades de portes obertes, també us tramitem tot el que és totes les certificacions acadèmiques i tots els tràmits, us ajudem a l'hora de portar la documentació. S'estableix un període. Llavors, em comentàveu, sí, a veure, nosaltres el que diem és que mínimament has de tenir una miqueta de nivell de comprensió. L'idioma no és un problema.
i s'ofereixen cursos de català pels estudiants, al servei d'idiomes. S'ofereixen aquests cursos. I a més, si no vaig errada, són obligatoris perquè hi ha classes, hi ha llibertat de càtedra reconeguda i les classes s'imparteixen també en català. I llavors és necessari un nivell de comprensió, però es fa durant el primer any, o sigui que tot això ja està contemplat. I preguntàveu alguna coseta més? No sé si... Bueno, tema de preu d'aquestes classes, però m'imagino que això ja sí que és molt específic, no? Si hi ha... El preu dels cursos, no sé si són, és que potser et mentiria, si són 150... És que són específics, perquè això no sé si són... El servei d'idiomes... Jo estic a servei d'idiomes. Aquí hi ha els cursos d'anglès, els de català. Mira, estudiants internacionals de Manresa. Mira, alumnes de grau de Manresa són 0 euros. I el període? Doncs mira, en principi són 0 euros. Però són cursos... gratuït. Sí. Sí, són cursos que s'han de fer. Mira, jo aquesta informació també la porta més una companya, però sí, perquè m'imagino que ja van integrats dins d'aquestes taxes. Molt bé. Crec que fins aquí les preguntes, perquè la darrera que quedava era quan és la jornada de portes obertes o si n'hi ha de presencials i virtuals. I has dit, si no recordo, ho he deixat escrit al xat, 14 de maig la jornada de portes obertes, l'ordinària, que diu, no? Sí. I al març la jornada de portes obertes per francesos. Per francesos, sí. Vale. M'imagino que les dates ja s'acabaran de concretar i que us ho poden demanar. La tenim, la tenim, la de les portes obertes per francesos. És que no sé si és el 14 de març, però això, mira. Abans ho he vist, no sé si és el 14 de març. Està especificat al web en francès. O sigui que, espera't, Mira, ho trobarem encara. Mira, portes obertes a Manresa. Mira, el 4 de març, veus? M'equivocava. El 4 de març i el 5 de març. Aquestes són presencials per a francesos, en petits grups, i estan plantejades ja al cap de setmana perquè puguin desplaçar-se amb les famílies. I llavors, el dissabte 30 d'abril i el 13 de maig, mira, tornen a haver-hi portes obertes presencials, però el 30 d'abril també es fan online. Superbé. Pot deixar per escrit també? Bé, ha deixat aquestes, l'únic seria si vols copiar l'enllaç i deixar-lo al xat, llavors així ja tindrem... Oh, tant! Mira, no m'ha contestat la meva compi, però... Bueno. Si vols dir a aquesta persona o que ens escriu un correu a Manresa... buscar el xat. Jo crec que per fer la recerca tenen tota la informació, no? Vull dir que si en cas que necessitin res et poden escriure. Sí. Perfecte. Buscant el xat, que no el veig. Mira, ja ens ho diu una Emília, del Centre Municipal Universitari. La nota de tall a fisioteràpia a Manresa el 2021 va ser de 6 amb 9. Gràcies. És que tampoc em volia equivocar, perquè sé que en tenim per diferents. Doncs moltes gràcies. Quan heu dit? Un 6? 6,910. 6,910. Mira, veus que bé? Doncs, apa-li. Tot contestat d'aquesta manera. Que bé, moltes gràcies per l'ajuda. Sí, merci, Emília, estàs en tot.
Bé, no sé, si no hi hagués més preguntes, no sé si vols comentar alguna cosa més, Anabel, o si vols que tanquem sessió. En realitat ho hem clavat, vull dir, és el que teníem pensat, fer una hora, no? La veritat és que us agraeixo molt, molt, tant a vosaltres, a l'organització, com tots els assistents, haver pogut estar aquí. En aquesta jornada sou uns campions i tant de bo us pugui veure les cares en persona en aquestes jornades de portes obertes o ja al campus. Estarem encantats d'ensenyar-vos. Penseu que també, a més, aprofito per dir-vos que també es fan visites, encara que no siguin a portes obertes, també podeu sol·licitar una visita presencial amb una companya que us ensenyarà les instal·lacions i us farà la visita expressament. Clar, a les portes obertes és molt més enriquidor, perquè a més esteu acompanyats dels directors d'estudis. Però si no, també teniu la possibilitat, perquè sigui perquè voleu conèixer Manresa, perquè voleu veure l'allotjament, perquè no us acabeu de decidir, també podeu visitar presencialment un altre dia que no sigui jornada de portes obertes. I amb això, doncs, jo estic encantada d'oferir-vos tota la informació i, si no la conec jo, de posar-vos en contacte amb el responsable acadèmic. Moltes gràcies, Anabel. Jo crec A que... tu, Aina, moltes gràcies per tot. Que t'has donat tot i més, vull dir, tota la informació que sabies i si aquí no l'has anat a cercar, vull dir que no te podem demanar res més. Hem fet una mica d'intensius de Google, de Canva i de... Aquesta sessió ha estat molt completa. Moltes gràcies. Bé, si vols donaríem per tancada la sessió, faig una breu sortida, no sé com dir-ho, cloenda. Res, moltes gràcies per tot. Crec que aquesta sessió ens ha ajudat molt a conèixer millor el campus Manresa de la UVic. Bé, com comentàvem fora de càmera, clar, aquesta universitat per nosaltres passava una mica desapercebuda, no? Perquè sempre era eclipsada per la Universitat de Vic, però la que es troba a Vic. Llavors, aquesta sessió ens ha permès conèixer una altra cara de la universitat i bé, i també acull els estudiants de Menorca i de les Illes Balears. Així que, bueno, sempre és un gust conèixer... Tenim comunitat de les illes, tenim estudiants que, a més, si també us oferim la possibilitat, perquè avui no m'han pogut acompanyar, però si millor és poder parlar amb un dels nostres alumnes que us pugui qualsevol, que us pugui oferir informació tant de com s'han adaptat a la ciutat, al campus, i llavors més a nivell de matèria, no? Del que vosaltres vulgueu. A la sessió de la jornada de portes obertes, perdoneu que sigui tan pesada, hi ha aquests estudiants que ens acompanyen amb el circuit, amb el tour, i llavors els hi podeu preguntar. I a més, tenim una comunitat de les illes supermaca. Que guai. Sobre això crec que motiva més encara. Sí, al final vas a veure... Sí, vas a vida universitària. Perdó, digues. No, que dic que aquestes noies que conec fan infermeria. Els haurem de fer recerca, veure si saben qui són. Bé, a totes les persones que heu assistit, moltes gràcies per estar aquí cada dia i seguir les sessions. Esperam que us hagin ajudat en la tria dels vostres estudis. I bé, recordeu que podeu tornar a visualitzar cada una d'aquestes sessions en el canal de YouTube de l'Ajuntament de Ciutadella. Encara no els tenim penjades, però la idea és que la setmana que ve pugueu entrar i estigui tot allà. I així podeu anar a mirar, i això que havien dit, no me'n record, entres i t'ho mires. I si no, qualsevol cosa ja sabeu que teniu també el correu per poder demanar tot tipus d'informació. I si no, podeu acudir en persona en el Centre Municipal Universitari i l'Emília estarà encantada de rebre'ls també. Fins aquí arriba la versió o l'edició 2022 del programa Tu-Tries. Esperam que us hagi servit de molt, esperam que realment us hagin donat ànims per continuar amb els vostres estudis i abans si això us ajuda també a decantar-vos més per unes opcions o per unes altres o com a mínim a tenir totes les portes obertes per veure cap a on voleu anar. Vos recordam també que som a les xarxes socials. Si entreu dins Instagram o Facebook podeu cercar el nostre usuari @cmuajciutadella i allà podeu estar al dia de totes les novetats que hi hagi en relació als estudis superiors.
Realment és molt recomanable. Si seguiu xarxes, és com que la informació vos arriba sense que hagueu de fer res. I fins aquí el programa. Moltíssimes gràcies, Anabel, per tancar amb nosaltres aquesta sessió i el programa Tu Tries. Que vagi molt bé. Tancam sessió. Bon cap de setmana. Adéu, bon cap de setmana. Adéu.